Voleu canviar el món i no sabeu com? Amb vida sostenible tot és possible. I ara us explicarem com que vida sostenible tot és possible. Ara us ho expliquem. Podeu veure, este és el primer prototip de la nostra app. Quan directament entres a l'app veuràs aquesta pantalla d'aquí, on tenim els 5 punts més importants, on dins d'aquests 4 són per a l'app i un és per a la valoració, que és una cosa molt important. Dins dels 4 tenim informació, punts, concurs i una de les coses que interessa més, descomptes. Bàsicament l'apartat d'informació són para sobre què passa si reciclem, com reciclem, fer foto, com se penja la foto i informació sobre el producte de l'imatge. Aquí tenim el concurs, que bàsicament explica com participar, la informació del concurs també, els participants, que són diferents pobles o gent, i el premi. L'apartat de punts, ahí parla sobre com s'aconsegueix en quin aspecte, informació i tot això. Els descomptes, que també es aconsegueix més una part del premi, ja que si et recicles pots aconseguir descomptes. Després contactes, que aquesta seria la part de la valoració, on tens el nostre correu i el nostre telèfon per si vols contactar. I aquí pots veure els participants que hi ha de cada poble o ciutat, bueno, depèn de com ho fessin també. I aquí, bueno, aquí se pot veure com un telèfon ens ensenya la valoració, tot, les persones. I tenim una part que no hem explicat. Aquests dos són per a fer fotos. Si tu fas una foto, l'altre et pot dir quina puntua més per reciclar i quina menys. Això vol dir que depenent dels punts que tinguis podràs obtenir més bones recompenses o no. I l'apartat de què passa si reciclem, doncs aquí expliquem una mica que el bo de reciclar, que el món seria més sostenible i tot, i que faria més tard.